La Corunya és la seu de la Golden Cup, la competició oficiosa creada pels clubs de l'ECA, paral·lel a la Lliga Europea Oficial, regentada per la World Skate Europe. 12 equips, entre els quals el Reus Deportiu Virgínia, es lluitaran per aixecar el títol que se celebra a Galícia per celebrar el 50è aniversari de l'equip anfitrió, el Deportivo Liceo. Els de Jordi García debuten aquest dimarts contra l'Oliveirense portuguès, rival del Reus en la final a 9, que es va disputar a l'Uso l'abril de l'any passat, un partit que va acabar amb victòria lusa per 1-5. El conjunt de l'Oliveira de CMEIS compta amb jugadors de la talla de Marc Torra, Franco Platero o Lucas Martínez. L'altre rival del Reus és un vell conegut, el Noia de Pere Vàries, un equip que ha guanyat el Roig i Negres en els dos partits que han disputat aquesta temporada. A l'equip de Sant Sadurní destaquen Jordi Bargalló, Xavi Costa o Eloi Mitjans. L'entrenador del Reus, Jordi García, creu que el grup és molt obert i molt potent. Jo crec que l'any passat és un reflex bastant del que ens trobarem a la Corunya. Crec que ens ha tocat un grup que podem quedar primers i podem quedar últims i no hi hauria cap sorpresa, és a dir, crec que hi ha tres equips molt potents com el Noi, l'Oliverense i el Reus, un grup obert, que això és bonic, partits apassionants, jo crec que l'Oliverense Noi pot guanyar qualsevol, nosaltres amb l'Oliverense pot guanyar qualsevol i finalment nosaltres amb el Noi també pot guanyar qualsevol. El Reus va viatjar a Galícia diumenge a la nit, un trajecte que no ha fet Raül Marín, ja que serà baixa en aquesta Golden Cup per les contínues molèsties que arrossega l'esquena. En la jornada inaugural del torneig, el Noi i l'Oliverense van empatar 5. Per tant, si el Reus guanya l'equip portuguès, certificaria el seu passi pels quarts de final de la competició. Aquest Reus-Oliveirense començarà a partir d'un quart de 5 de la tarda.